El señor Torró, té vostè la paraula. Gràcies, senyor president. Senyora consellera, els agents mediambientals venen denunciant greus deficiències en matèria d'organització, dotacions, renovació de plantilla i funcions. Quines actuacions té previstes la conselleria per resoldre aquests problemes? Gràcies, senyor Torró. Gràcies, consellera. Sí. Gràcies, senyor president. En primer lloc, he de dir que no compartís la idea de que n'hi ha greus deficiències en relació a aquest col·lectiu. És més, li assegure que la conselleria està realitzant una important feina pel que respecta a la millora de l'eficiència en la prestació dels seus servicis, pel que fa a l'organització i dotacions de materials. Així, per exemple, passat 26 de juny de 2014 s'ha subscrit un acord entre la conselleria i les principals organitzacions sindicals, UGT, Comissió, Estat, CESIF, sobre condicions especials d'horari de treball. A més, tenim en diverses fases la tramitació de contractes per al subministrament d'equips de protecció d'extinció d'incendis, de roba de treball i d'accessoris de les emissores de ràdio. Moltes gràcies. Gràcies, senyora consellera. Senyor Torró. Bé, senyora consellera, si vostè no creu que no hi ha greus deficiències, apanyats estem. Mira, comencem per una qüestió bàsica. Els agents mediambientals segueixen sent avui en dia serveis essencials en matèria de protecció i prevenció d'incendis, i com a tals actuen moltes vegades sota el comandament de la Conselleria de Governació, fan funcions que corresponen a la Conselleria de Governació. Em pot explicar quin tipus d'acord, conveni, de cessió del treball d'aquests treballadors de la Conselleria de Medi Ambient esté amb la Conselleria de Governació? Perquè evidentment els agents orgànica i funcionalment segueixen depenent de la Conselleria de Medi Ambient. Clar, això vostè diu, això no passa res, però resulta que passen coses com per exemple que els serveis territorials es envien a revisar els depòsits de prevenció d'incendis i coincideixen allí amb la gent de Baersa que està enviar per la pròpia Conselleria de Governació per a fer la mateixa funció, amb la qual cosa estem duplicant les funcions, per exemple. Per exemple, aquestes persones no estan inscrites en el registre de personal de serveis de prevenció i extinció d'incendis, per exemple, i no passa res. Això sí, després quan van a fer cursets a l'IVASPE tenen problemes perquè resulta que allà ningú té el carnet d'identitat d'ells per a poder fer els cursets que teòricament han de fer perquè són, insistís, serveis essencials en la prevenció i extinció d'incendis. Això pel que fa a les qüestions estrictament legals i tot el que té a veure amb la duplicitat de funcions tan important que representa això. M'agradaria que ens explicara, si vostè veu normal, que aquestes persones hagin estat 5 anys pràcticament sense renovar el seu vestuari. M'agradaria que m'explicara, si li pareix normal, que aquestes persones hagin estat, no vaig a dir la xifra, però durant molt de temps, sense uns equipaments, sense unes EPIs per l'extinció d'incendis, que siguin mínimament decents. En aquests moments encara han estat aportant el seu treball dels incendis amb cascos d'obrer de 3 euros. De 3 euros. A vostè m'agradaria que m'explica si li sembla normal que aquestes persones estiguin anant a fer funcions ja que corresponen estrictament a la seva conselleria, com són, per exemple, els serveis de casa, amb tota la protecció d'una targeteta que ens fa la seva foto i que per darrere posa que diuen que són agents de l'autoritat. Això és tota la protecció que tenen. A mi m'agradaria que m'explicara si li sembla normal que aquestes persones hagin d'anar en els seus vehicles, que per cert, vehicles per a renovar des de ni se sap, la major part d'ells entre 6.000 o més quilòmetres de rodatge, i que hagin d'anar, per exemple, a afrontar una extinció d'incendis sense cap tipus de llum que es distingui com a personal de l'extinció. Tenen que encendre els llums intermitents, els 4 intermitents, per a poder anar, perquè clar, no poden dur una senyal blava d'emergència, una UV1, perquè no se sap exactament per què. M'agradaria que això ens explicara i que ens contara si realment això vostè ho veu raonable. M'agradaria que m'explicara també com és possible que a aquestes persones no se'ls doni accés a la informació. De fet, han hagut de recórrer en diverses ocasions al síndic de Greuges, que els ha donat la raó, dient que com és possible
que qualsevol persona del carrer tinga dret a un accés a la informació i que a un agent mediambiental, que és un agent de l'ordre, no li se doni per part de la seva pròpia conselleria, que és increïble, a vostè, a mi m'agradaria que això m'explicara si això ho veu raonable. M'agradaria també que m'explicara si veu raonable que aquestes persones no duguen cap tipus de defensa ni activa ni passiva quan tenen que encarar situacions de risc. No fa gens, fa molt poquet temps, s'ha denunciat que uns agents mediambientals van anar a fer una actuació contra un parany i van eixir lesionats per les agressions dels caçadors de parany. Perquè, clar, el parany té un especial. Quan toquem el tema del parany, ahir no, el tema del parany la conselleria no entra perquè això està molt ben vist per vostès. Si tot això que li he dit no li pareixen greus deficiències en matèria d'organització, dotacions, renovació de plantilla, que d'això hem tingut temps de parlar-li, i funcions, ja m'explicarà que és per a vostè un problema d'organització. Gràcies, senyor Torró. Honorable consellera, té vostè la paraula. Gracias, señor presidente. Mire, señor Torró, que haya problemas puntuales no significa en la situación de caos que usted acaba de describir. Y ustedes siempre describen situaciones de caos, ¿no? Es decir, que están en unas situaciones extremas de un colectivo que es ampliamente reivindicativo. Pero que yo no digo que no tenga problemas, pero también se ha facilitado mucho su labor. Mire usted, en el 2001, solo había 145 agentes medioambientales. Y en estos momentos hay 263 puestos creados, solo 16 vacantes, pero 263. Está muy bien, más y más, yo creo que 263. Para proteger junto con todo el personal de los parques naturales y el Seprona es suficiente, entre otras cosas porque esto lo pagan los ciudadanos, también esos que están desempleados y también les gustaría cobrar. En segundo lugar, mire usted, se firmó por resolución de abril del 2007 con todas las organizaciones sindicales sobre la mejora retributiva de este colectivo, no solamente se les pasó de grupo D a grupo C, que supone una mejora retributiva, sino también se le sitúa a sus complementos de destino y específico incluso por encima de los ingenieros técnicos forestales. A mí me parece una barbaridad, se lo digo directamente, lo cual motivó por parte de los ingenieros técnicos forestales también una denuncia y una queja en el SINDIC, porque aquí parece que solo vayan los agentes medioambientales al SINDIC. También hay otros colectivos que van para quejarse de por qué los complementos de destino y específico son equiparables a los ingenieros técnicos forestales, que tienen mayor titulación y han pasado una oposición mayor. Es que es así. Yo sé que los comunistas quieren la igualdad para todos. La igualdad para todos. La igualdad de salida, no solo de salida, sino de resultado. Y así es miseria para todos. Pero esto no puede funcionar. Y yo sé que los sindicatos defienden eso. Pero yo me negaré sistemáticamente a defender esto. Porque la igualdad de resultado no puede ser igual para todos. Depende del mérito, de la capacidad y del esfuerzo. Eso que representa el partido que yo pertenezco y que ustedes no quieren ni oír hablar. Hable también de estas cuestiones. Y hable usted no solamente de las plantillas, sino que en el 2013 se les dotó también de ropa de verano. Usted dice que no se les ha dotado. En el 2014 se ha tramitado un contrato para los incendios, extinción de incendios, todos los equipos de protección, y están todo en tramitación, que se ha firmado el 22 de septiembre y en 4 meses se les entregará. Es que si no hacemos el contrato luego nos acusan de no sé cuántas cosas, y si no lo entregamos con todas las actas de recepción también nos acusan de que hemos cometido no sé cuántos delitos. A ver si se enteran ya de una vez de qué va esto. Mire usted, los agentes medioambientales, hay un acuerdo perfectamente con la Consejería de Gobernación para determinar cuáles son las funciones, porque efectivamente la prevención e extinción de incendios está asignada a la Consellería de Gobernación. Respecto de la autoprotección, ¿está usted planteando que lleven armas? Dígalo aquí. Hombre, los comunistas a favor de que lleven armas. Perfecto. Plantéelo usted aquí. Todo el colectivo no está de acuerdo, pero plantéelo usted aquí. A lo mejor, o tirachinas, no sé, diga usted qué arma de protección tienen que llevar. Rifles, cañones, tirachinas, dígalo. Autoprotección. Y respecto de los vehículos, sencillamente miente, falta la verdad. Mire usted, la reducción que se produjo en el parque móvil de la Generalitat Valenciana, que afectó a los altos cargos en un 17%. Señor Torró, no, la cara la suya. Mire usted, a un 17% no afectó a los agentes medioambientales, aunque también se planteó un problema recién llegada. Cuando llegué, es la utilización, porque todos son
profesionales y hay unos grandes profesionales, pero como en todos los colectivos también hay gente que no es profesional, y es la utilización de los vehículos del parque móvil para fines particulares. ¿Abrimos expediente también? ¿Nos apoyarán en esas reivindicaciones? ¿Nos apoyarán, señor Torró? Claro, es que aquí hay que decirlo todo. Señor Estamos Torró, sentados precisamente. Precisamente nos hemos sentado para intentar establecer protocolos de actuación, para mejorar nuestra actuación. Todo aquel que quiera colaborar encontrará en esta Administración la colaboración. Ahora política, que se presenten y aquí en las Cortes y en las urnas, en las listas. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Bonich.